evident que els ciutadans vivim o malvivim cada cop pitjor, amb atur, misèria, precarietat, exili, carestia i por. Els nostres governants utilitzen la crisi econòmica com a excusa per realitzar reformes per decret injustificades, obtenint resultats oposats als que deien havien de servir. Com a exemple, la darrera reforma laboral, que només ha servit per a crear més atur i pobresa. Ara el govern vol reformar les pensions. Per què ho vol fer? Diuen que per a garantir la seva viabilitat. Menteixen. Volen retallar les pensions per afavorir plans privats. El neoliberalisme rebutja tot allò que sigui públic, just i universal. Pel govern, la banca està per sobre dels ciutadans. Per això mateix, els homes i dones de la coalició Iniciativa Verds Esquerra Unida portem des de fa uns dies al carrer la campanya Pensions i Mentides per a denunciar els plans ocults del govern, per destapar les seves mentides i, sobretot, per a defensar un sistema de pensions públic d'ocupació i, de conseqüència, en gran mesura, de l'última reforma laboral, agreujada per les polítiques econòmiques de retallades imposades per la Troika, que està provocant una pèrdua molt important de cotitzants a la Seguretat Social. Que ningú s'equivoqui. Les pensions ens afecten a tots. No només a les persones que viuen ara de les pensions i que se'ls retalla. Ens afecta també a les persones que en un futur volem tenir una pensió digna. I sobretot us demano que no us enganyin. Les pensions no són un regal de l'Estat. Les pensions o el subsidi d'atur no ens els regalen gratuïtament. Són el resultat del treball i del nostre esforç durant tots els anys que hem treballat. Tots els serveis públics, drets, pensions, salaris que rebem al llarg de la nostra vida no són un privilegi. Els hem pagat amb el nostre just. Per les lluites del final de la dictadura, del començament de la transició i també per la lluita que vam aconseguir amb la Constitució Espanyola, que vam ser capaços en 1978 de posar en marxa una profunda transformació del nostre sistema públic de seguretat social, que és fonamentalment un sistema solidari, que es basa en dos criteris, que és el de la contribució. Es cobra en funció del que s'ha cotitzat, però es cobra també en funció d'unes certes necessitats, perquè si hi ha algú que no ha pogut cotitzar suficient, almenys sap que té una pensió mínima. Va començar a aparèixer també la reivindicació que després es va plasmar de que la revalorització de les pensions no fos una concessió graciable del que fique de turno. El manifest que hem de fer no és canviar dins el rol del bipartidisme, sinó canviar profundament les regles del joc de la nostra societat i sobretot del sistema econòmic tan injust que el sustenta. Doncs bé, amb aquesta majoria absoluta el Partit Popular està donant a terme una veritable contrarevolució, una veritable contrarreforma. Vol tirar cap enrere no només els drets socials, sinó també els drets democràtics. I us alerto el següent. Hem arribat als dos primers anys de legislatura, que espero que no siguin quatre, però si ho són, mireu-vos bé el que us dic en aquests moments. El PP comença aquesta segona part de la legislatura amb una idea ben clara. Ha intentat tot el que ha pogut fer retrocedir els drets socials. Ho ha fet amb la reforma laboral, ho està fent amb el tema de les pensions, ho ha fet amb la llei d'educació, un element clau, perquè l'educació és el que ens permet avançar en termes d'equitat i de justícia. Tots els altres drets que té un ciutadà depenen de l'accés a l'educació. Dualitzar l'educació és la millor manera de perpetuar la injustícia social d'una societat. Ho han fet amb tot això i ara es preparen per la segona part de la legislatura. La segona part de la legislatura té els següents components. Es veu ja en aquests moments. Primer, intentaran fer creure que donen marxa enrere amb algunes coses i ens diran: lo siento, tuve que subir los impuestos, pero ahora os los voy a bajar. I aquí és on necessitem fer molta pedagogia. Que no ens baixin els impostos, que els hi pugin els que no paguen, que persegueixin els defraudadors. I a nosaltres el que ens han de fer és pujar la qualitat dels drets socials. L'esquerra no pot caure mai amb la trampa amb la que va caure el Partit Socialista, que va subcontractar la ideologia a la dreta de dir que és d'izquierdas bajar impuestos. No, no hi ha cap país just al món, no hi ha cap país modern econòmicament que tingui un sistema fiscal tan cadavèric com el nostre. Tenim un esforç fiscal que és 9,9 punts inferior a la mitja de la Unió Europea. Cada any a Espanya es recapten 100.000 milions d'impostos menys que els recaptarien si paguéssim
el mateix que paga la Unió Europea. Sense això no podem avançar. Però estan ja preparant aquesta ofensiva. Estan preparant l'ofensiva amb els seus mitjans de comunicació, amb una reforma fiscal que tenen preparada pel mes de març. I que ens la presentaran amb aquesta clara voluntat de rentar-se la cara. I hem d'intentar fer pedagogia amb la nostra gent. Perquè la gent que cobra poc i que li han pujat a l'IVA i que li han pujat a l'impost sobre el treball, corre el risc de caure amb la temptació de pensar que el camí és que li baixin els impostos. A la nostra gent, el sistema fiscal, sobretot el beneficia, no perquè li baixin els impostos, sinó perquè li garanteixin els drets socials en condicions d'equitat. Els rics, amb la mesura que tenen la possibilitat de comprar béns bàsics sobre l'educació, la sanitat i altres coses, comprar-ho amb el mercat, no els importa els drets socials i els drets de ciutadania. Per això ataquen el sistema fiscal. No caiguem, sisplau, amb la trampa, fent pedagogia. Però l'altra cosa que també tenen preparada, ja l'han començat en marxa, és una contrarreforma també en matèria democràtica. Han posat sobre la taula ja la reforma del Codi Penal. Volen convertir aquest país en una espècie de camp de concentració. Ja ho va fer el Partit Popular quan governava el senyor Aznar. Fixeu-vos bé, l'Aznar i les seves polítiques penals i penitenciàries han aconseguit una cosa brutal. Han aconseguit que Espanya sigui un dels països que té un índex de delictes més petits en termes comparatius i en canvi tenim l'índex de persones amb institucions penitenciàries preses més elevades. I això ho han fet per dues coses. Perquè han generat una imatge amb la gent d'inseguretat, que existeix sens dubte, perquè hi ha delictes importants, alguns dels quals no són greus, però que ens afecten. Ahir uns pagesos de Lleida ens venien a veure allà explicant el drama que tenen, i és un drama humà.